moltíssimes gràcies a Josep per aquesta intervenció tan suggerent i tan plena d'idees i de propostes que crec que ens poden ajudar i que ens poden d'alguna manera guiar en aquest camí que estem seguint molts de nosaltres per mirar de passar d'aquesta crisi de creixement a un nou estadi que ajudi en definitiva a totes les persones. Bé, com he avançat, l'acte central d'aquest acte d'obertura dels actes de la Setmana Catalana de commemoració del Dia Europeu de la Mediació era aquesta conferència que ens ha obsequiat en Josep Redorta, però com veuen en el programa estava previst també que una intervenció al meu càrrec sobre les línies d'actuació que el Departament de Justícia s'ha plantejat, ens hem plantejat per aquest any 2017. Una intervenció que és breu però que és compromesa, perquè una vegada ens han explicat quins són els reptes i què és el que hauríem de fer, i els prometo que abans no vam parlar amb el senyor Redorta de què diràs, que així jo miraré de quedar bé. No, ens coneixem, vam parlar, però en canvi no havíem sincronitzat, per dir-ho així, aquestes dues intervencions. Vagi per endavant també que el que toca explicar sempre és més aviat el que s'ha fet. Explica'm què has fet i no el que faràs. Però jo entenc que una institució pública com la Generalitat de Catalunya i el seu Departament de Justícia d'alguna manera ha de posar en relleu, ha de informar a les persones expertes, als professionals d'un àmbit, quines són d'alguna manera les seves intencions perquè aquestes les puguin d'alguna manera valorar, avaluar i, si escau, completar-les amb les propostes o les esmenes que tinguin a bé de formular. Els explicaré molt ràpidament aquestes idees que hem format en l'equip de direcció, fent una referència molt ràpida també. Vostè ens explicarà què faran, però què han estat fent. Ja porten un any, just un any, que es va constituir el nou equip de direcció. Què hem fet? Els explicarem molt ràpidament què hem fet aquest any, quins són els reptes que creiem que enfrontem en aquest àmbit a la vista de l'experiència d'aquests darrers mesos i quines són les actuacions bàsiques que pensem impulsar amb l'ajuda de tothom per donar-hi resposta. Per iniciar aquesta explicació de quines coses hem fet aquest any que hem tancat ara recentment, aquest any 2016, començarem algunes que tenen un caràcter, si de cas, potser molt aplicat, molt pràctic o fins i tot crematístic, però que ens sembla que tenen la seva importància. Amb l'ajuda i sota les recomanacions permanents del Centre de Mediació de Dret Privat, una de les primeres actuacions que vam aconseguir i que de la qual estem molt satisfets és que, encara que afecten a la pròpia organització, és que vam aconseguir que els mediadors que assistien a les parts que se sotmetien a la mediació d'acord amb el benefici de justícia gratuïta poguessin cobrar els retards en els pagaments que tenien acumulats durant uns quants mesos, la qual cosa d'alguna manera era responsabilitat de la pròpia institució, però que algú havia de desencallar i que vam aconseguir de desencallar, cosa que ens semblava important, sobretot primer perquè era justa i necessària i segon perquè era un senyal també, o un primer senyal a favor d'aquesta línia d'actuació. En segon lloc, encara que és una cosa que s'hi ha d'estar sempre permanent al damunt, l'altra cosa que vam aconseguir és que aquestes persones mediadores tinguin la mateixa consideració o estiguin a la mateixa roda pel que fa a la liquidació d'aquests pagaments que els advocats del torn d'ofici. I per tant que tinguin la mateixa dignitat, el mateix reconeixement i que, si em permeten la broma, que tothom cobri igual de tard, però no pitjor. Una altra cosa que hem intentat fer ha sigut la de potenciar el comitè assessor del Departament de Justícia del Centre de Mediació, que m'honora presidir conjuntament amb la directora del Centre de Mediació, la Rosa Torra, i que, com saben vostès, agrupa a bona part dels experts, dels professionals, dels responsables d'aquestes actuacions en altres institucions públiques i privades. Hem dut a terme durant aquest any dues o tres reunions, s'hi han creat nous grups de treball i ens hem proposat
de donar-li una gran vitalitat. I com explicava també el director del Centre d'Estudis Jurídics, vàrem organitzar a finals del 2016 aquesta jornada sobre la mediació en l'àmbit de les relacions entre l'administració i els ciutadans. I aquí paro un moment per explicar-los una tesi bastant personal, una mica la motivació que hi havia al darrere d'aquesta jornada en una línia que crec que hem de seguir fent. Que em plantejava, en aquest cas la meva cultura de procedència és la del dret administratiu i per tant la de l'estudi de les relacions jurídiques de les administracions públiques amb altres actors. I la veritat els haig de dir que a mi em va sorprendre força quan vam prendre d'alguna manera les responsabilitats en matèria de mediació, veure què feia l'administració en l'àmbit de la mediació o de la gestió i resolució de conflictes. Perquè vaig veure que efectivament feia moltíssimes coses, promovia una regulació, de regulació normativa, la legislació de dret civil en el nostre cas i en alguns altres àmbits, ha creat institucions pròpies per impulsar aquesta política, com ho exemplifica i de manera pionera, a més en el nostre cas, com ho exemplifica el Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, promou la mediació amb campanyes entre els ciutadans per tal que se sotmetin a aquests mitjans de resolució de conflictes, organitza jornades, fa moltíssimes coses, fa de tot l'administració en l'àmbit de la mediació menys aplicar-se-la, no? Menys aplicar aquestes tècniques de resolució de conflictes als conflictes que generen de manera absolutament sovintejada entre la pròpia administració i els ciutadans. La qual cosa, els dic la veritat i els parlo amb tota la honestedat, ens sembla a aquestes alçades insostenible. Simplement insostenible. No pots promoure la mediació, no pots mirar de convèncer el públic i la societat dels beneficis de la mediació si tu no t'apliques aquests mitjans a la resolució dels teus conflictes. Diguem-li mediació o diguem-li negociació o diguem-li el que sigui, mitjans extrajudicials de resolució de conflictes. I per tant, ens sembla aquí que tenim un camp molt gran per actuar. La meva sorpresa va ser quan comentava aquest tema amb experts mediadors, constatava que ningú tenia al cap l'administració, que la deixaven, d'alguna manera, si em tornen a permetre l'honestedat, per inútil. No? Aquí no hi ha res a fer. Mediació és família, àmbit civil, potser mercantil, però amb l'administració no hi ha res a fer. I per què no hi ha res a fer? Home, perquè l'administració, ho hem de reconèixer, gaudim d'un sistema de resolució de conflictes absolutament privilegiat. Privilegiat per l'administració, perquè els particulars tenen l'obligació, tenen la possibilitat o l'obligació d'utilitzar mitjans d'impugnació que anomenem recursos administratius, la gran majoria dels quals no són resolts de forma expressa, la qual cosa significa en aplicació a la teoria del silenci administratiu, que aquí la resposta és negativa, el silenci és negatiu, i després els particulars ens han de portar a la jurisdicció contenciosa administrativa amb advocats i procuradors, ja sabem què vol dir, passar un temps no precisament curt, i quan arriba una sentència, en el cas de que sigui condemnatòria, a l'administració allò tampoc no li suposa un gran daltabaix, falta després encara executar-la, etcètera, etcètera. Per tant, quan algú té un sistema de control privilegiat, qui fa el primer pas per perdre privilegis d'aquesta mena? A mi em fa l'efecte que en una etapa que parlem de transparència, que parlem de govern obert, que parlem d'aprofundiment democràtic de les relacions entre administració i societat, és un camp que no pot deixar, no podem deixar en la situació en què es troba. I que per tant hem d'iniciar aquesta exploració per obrir o plans pilots o detectar àmbits, les relacions de personal, les relacions amb proveïdors, hi ha múltiples àmbits on hi ha nombrosos conflictes d'una transcendència petita o mitjana que entenc que serien susceptibles de començar a tractar a través d'aquests mitjans, donant exemple també a la societat que no només promovem la resolució dels conflictes a través d'aquests mitjans, sinó que també ens ho apliquem. Jo crec que la jornada va ser molt, molt important. De totes maneres, al meu parer, el
més important que han fet l'any 2016 no han sigut aquestes actuacions que els he comentat, que com veuen no són tantes, són totes les que hem pogut fer, però per mi el més important no han estat les actuacions de caràcter material, allò que puguem posar en una memòria, hem fet això, això i allò. Per mi el més important són altres coses. Per mi el més important és que hem estat donant des del primer dia senyals que el Departament de Justícia, la Direcció General, el Centre de Mediació, ens preníem la mediació molt seriosament, des del primer dia i de manera repetida. El més important és que hem tingut la sort, no el centre de mediació, que està integrat per persones expertes i amb una llarga experiència, he tingut la sort jo a nivell personal, com a titular de la unitat directiva que té inscrit aquest centre, de conèixer els actors i les actrius, si ho volen, de la mediació i de la gestió de conflictes. Moltes de les persones que estan aquí fa un any no les coneixia, avui les coneixem, avui estem treballant junts amb aquesta idea d'impulsar, de teixir i enfortir una xarxa i sobretot m'han donat la possibilitat d'aprendre d'ells i de treballar-hi de forma conjunta. Hem tingut la sort també d'aquest any de saber com està la cosa, com està el pati, com està la situació de la mediació, perquè és un àmbit en el qual quan un s'hi acosta per primera vegada pensa aquí tot són flors i violes, això són uns mètodes que estan la mar de bé, són molt positius i per tant endavant, i això segur que funcionarà. I el que hem fet ha sigut constatar que s'ha viscut una primera fase que podríem dir de naixement i per tant quan una cosa sorgeix de gran entusiasme, d'un bon punt de romanticisme, d'un gran voluntarisme, com he dit abans, un voluntarisme fins i tot militant, fins i tot gratuït, persones que treballen fora d'hores, gratuïtament, amb grans esforços, per convicció autènticament personal, però que en aquests moments ens trobem en una segona fase, que el senyor Radorta ha qualificat de crisi de creixement, o de crisi adolescent, o d'un cert estancament. I crec que és molt important d'alguna manera tenir aquesta dosi de realisme, saber quin camp es trepitja, saber, com diu molta gent, que sempre que fem actes de mediació ens trobem els mateixos, que ho anem impulsant però els números no creixen i que tenim un problema. Que tenim un problema perquè no hem estat capaços, després d'hi ha uns quants anys, que això vagi tinguent un creixement exponencial. Per tant, em sembla molt important també aquesta presa de consciència de la realitat i dels reptes que tenim. Això ens ha portat a pensar que les actuacions que hem de fer amb el temps de què disposem han de ser actuacions nombroses, en àmbits molt diversos de forma simultània i al màxim de pertinents o incisives possibles. Els reptes que ens fa l'efecte que tenim plantejats són els següents. En primer lloc, estendre el coneixement i la cultura de la mediació entre la població en general i en particular entre alguns col·lectius específics. Reforçar la gestió de conflictes en el sentit que deia el senyor Radorta, en el sentit que no únicament s'ha d'apostar per la mediació sinó també per altres mitjans que han donat un rendiment acreditat en determinats àmbits. Que no únicament hem de seguir insistint en els àmbits on fins ara s'ha projectat, dret civil, àmbit mercantil, àmbit comunitari, sinó que hem d'explorar-ne d'altres, la jurisdicció social, l'àmbit de la jurisdicció contenciosa administrativa, com els comentava abans, i que no tots els àmbits són susceptibles o no tots els conflictes es poden resoldre sempre a través d'aquests conflictes, que cal saber molt bé en quins àmbits van bé uns mitjans, a quins altres en van bé uns altres. En tercer lloc, pel que fa a les persones mediadores, entenem que cal apostar per la seva especialització, pel foment d'equips de treball de caràcter multidisciplinar i per potenciar i redefinir el paper de les professions jurídiques en l'impuls dels mitjans de resolució extrajudicial de conflictes. I aquí ens referim, el senyor Radorta ha fet un moment un esment a la comediació, tant als advocats com al personal jurisdiccional, com als notaris i als registradors. Ens sembla també que hem de dissenyar o redissenyar el sistema institucional d'actors públics i privats i redefinir una mica les funcions que tenen uns i altres
atribuïdes en aquest àmbit. I aquests reptes que els comentava, pel que fa a les persones, pel que fa als àmbits, pel que fa a la xarxa d'institucions, els hem d'enfrontar amb dos reptes afegits de caràcter transversal. I és que a dia d'avui, insisteixo, a dia d'avui no tenim les eines d'estat necessàries que ens podrien servir com a ressorts clars de la mediació. S'assenyala que els plans d'estudi a l'ensenyament bàsic i posterior o universitari no hi ha prou reflectida la gestió de conflictes. Però la competència de la Generalitat per definir el contingut dels plans d'estudis en els diversos nivells educatius és molt limitada. S'assenyala, i tenim avui un debat, sobre la conveniència de definir la mediació com a tràmit o com a actuació de caràcter prèvia i obligatòria abans d'iniciar el procés judicial. Però la Generalitat no disposa a dia d'avui de competència sobre la legislació processal per prendre una decisió com aquesta. Ni disposa de competència sobre l'administració de justícia en sentit dur per determinar quin ha de ser el capteniment dels magistrats i del personal jurisdiccional en l'ús de la mediació. Totes aquestes decisions que els he comentat són a dia d'avui decisions reservades al poder o a l'Estat, al govern central. Per tant, hem d'actuar amb altres eines, amb altres tipus de decisions. Els explico molt ràpidament, d'acord amb aquests reptes que ens hem plantejat, quines són les línies d'actuació que tenim previstes. Pel que fa a la difusió del coneixement i la cultura de la mediació entre la població, a banda d'aquest acte commemoratiu del Dia Europeu de la Mediació que fem avui i que farem dissabte, ens hem proposat d'iniciar el disseny de campanyes pràcticament de publicitat, de conscienciació, de sensibilització, adreçades tant a la població en general, a la societat en general, com a col·lectius específics. Ens hem proposat d'iniciar una línia de publicacions en col·laboració amb el Centre d'Estudis Jurídics d'una col·lecció especialitzada en l'àmbit de la mediació i la gestió de conflictes, tant per difondre obres de caràcter bàsic, de coneixement, com també de caràcter especialitzat. I ens hem proposat també iniciar una nova línia de foment, podríem dir, o de premis, que em permetran que no desveli més perquè seran presentats pel conseller a l'acte d'aquest dissabte. El que sí que els puc avançar és que comptaran amb més d'una modalitat, uns premis en matèria de gestió i resolució de conflictes. Pel que fa a l'increment de les tècniques i àmbits a la mediació, ens plantegem, d'una banda, insistir sobre el marc regulador. Pel que tinc entès, el problema que patim no és un problema de regulació jurídica. No és un problema de regulació jurídica, però sí que tenim a les mans l'eina del dret civil i dins del llibre 6è sobre obligacions i contractes que s'aprovarà breument, hi ha reservat, per dir-ho d'aquesta manera, un àmbit sobre la regulació de tècniques o de figures contractuals relacionades amb la mediació, amb la transacció i amb altres figures anàlogues. Ens proposem, per tant, completar el llibre 6è o revisar els altres llibres del Codi Civil de Catalunya amb aquesta línia d'enfortir la mediació en els diversos àmbits civils. Ens plantegem també d'iniciar, d'explorar la forma d'entrar en l'àmbit mercantil i social i també en aquest pla pilot que els comentava amb la col·laboració del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en l'àmbit de les relacions contencioses administratives o dels processos contenciosos administratius. Pel que fa a les persones mediadores, el centre de mediació i el comitè assessor han estat treballant de fa bastant de temps en l'aprovació o la definició del que s'anomena el perfil del mediador, on hi constin les competències, les habilitats, etc. Perfil que està preparat i a punt de ser aprovat, però que no ho hem fet esperant d'obtenir un consens pràcticament unànime entre tots els membres d'aquest comitè assessor, però que entenem que aviat podrem presentar. Se segueix treballant, a més en el Centre d'Estudis de Mediació, mirarem de culminar aquest any, les guies o els documents
pel que fa a les especialitzacions en l'àmbit de la mediació. I ens proposem també explorar, i aquí és obertura d'una línia d'estudi i d'anàlisi, la figura dels advocats, dels anomenats advocats col·laboratius o cooperatius. Pel que fa als actors institucionals i a la xarxa d'institucions, aquest dissabte, com els avançava, firmarem aquest conveni de col·laboració amb els jutges de pau perquè puguin, com a xarxa, sobretot al territori, puguin informar i orientar els veïns que els hi arribin sobre els beneficis i les possibilitats de la mediació. Conveni que preveu també que el Centre d'Estudis Jurídics els ofereixi la formació adequada en totes aquestes tècniques i de fer-ne el seguiment. Estem impulsant també la signatura d'un conveni amb les associacions municipalistes, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, perquè ens consta que a l'àmbit municipal, a l'àmbit comunitari, s'està fent una gran feina i hi ha un gran camp per explotar. I finalment ens volem d'alguna manera replantejar, com els deia, el paper de les institucions públiques, de les institucions privades, del Departament de Justícia, de les formes tradicionals d'actuació. Com els deia, aquestes són les principals actuacions que ens hem plantejat per donar resposta a aquests reptes. Algunes d'elles culminaran aquest mateix dissabte, d'altres esperem que culminin dins d'aquest mateix any i d'altres som conscients que es tracta simplement d'obrir un camí que uns altres potser culminaran, però que no podem deixar d'obrir en aquests moments. Torno al principi d'alguna manera remarcant aquest compromís del Departament de Justícia, de la Direcció General, del Centre d'Estudis Jurídics en l'impuls de la mediació, aquesta celebració de comptar aquí amb persones que ens hi estan ajudant molt des d'institucions molt diverses i amb la confiança que entre tots podrem superar aquesta crisi de creixement i passar a una fase de major maduresa i de major implantació de tots aquests mitjans. Res més, moltes gràcies i si els sembla donarem la paraula al secretari general del Departament de Justícia, el senyor Adrià Comella, que ens farà la cloenda de l'acte d'avui.